Hola a totes i tots! Sigueu benvinguts a Orienta't, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a totes i tots! En aquest vídeo tractaré d'ajudar-vos a realitzar la sol·licitud del procediment d'admissió de l'alumnat per a les etapes d'infantil i primària en centres sostinguts amb fons públics de la Comunitat Valenciana. Així doncs, i com faig sempre a l'inici dels vídeos, he d'esmentar la normativa a la que fem referència i que regula aquest procediment, perquè en ella trobareu, si voleu o necessiteu, una informació més acurada sobre altres aspectes que no caben a aquest vídeo. D'una banda, hem d'esmentar el decret 40/2016 que regula l'admissió a centres docents públics i privats concertats amb la llista dels decrets que han fet modificacions d'aquests, com poden ser el decret 35/2020, el decret 39/2020, etc. D'altra banda, hem de tindre en compte l'ordre 7/2016, on es regula el procediment d'admissió en si mateix, amb les esmenes fetes per les ordres 5/2020 i 14/2022. Però la que de veres us pot interessar, la teniu així en morat, perquè és la que estableix el calendari i dicta les instruccions per a aquest procediment d'enguany, és la resolució de 28 de març de 2022. I és d'aquesta de la que us facilitaré la informació més destacable. El primer que cal tindre clar és el calendari, perquè com en tots els procediments de l'administració, hi ha unes dates determinades per a poder triar amb certes garanties. Vol dir això que si no fem en temps i forma, la nostra filla o el nostre fill no va a poder matricular-se per al proper curs? No, perquè per llei l'escolarització és un dret. Però el que podria passar, si no ho fem quan cal, és que les places s'esgoten a centres que ens interessen i els nostres fills o filles s'hagin d'escolaritzar en altres centres. Aleshores, el que més ens interessa tindre en compte és que la presentació de sol·licituds comença el dia 26 d'abril i finalitza el 4 de maig. Si voleu més informació sobre la resta de terminis del procediment, als annexos 1 i 4 de la resolució de 28 de març trobareu el calendari molt més desenvolupat. Però, per si d'un cas, us deixo així un resum de dates a tindre en compte. La presentació de sol·licituds, com ja he dit, del 26 d'abril al 4 de maig. El resultat provisional dels procediments serà el dia 19 de maig i després d'aquesta publicació tindríeu fins el 23 de maig per a fer reclamacions del resultat. Els resultats definitius apareixeran el 3 de juny i d'aquest resultat també s'hi poden fer reclamacions telemàtiques, però heu de tindre en compte el tipus de centre on voleu matricular els vostres fills o filles, ja que hi ha uns terminis o uns altres per a aquestes reclamacions. Però, al cap i a la fi, si tot va com cal, des del mateix dia 3 de juny ja podeu començar la tramitació telemàtica de la matrícula fins el dia 21 de juny. Si no podeu fer aquesta tramitació de forma telemàtica, el termini per a fer-ho de forma presencial s'iniciarà el 22 de juny i finalitzarà el 6 de juliol. Així que recordeu que serà molt important estar pendents de les dates de cadascun d'aquests procediments. Malgrat que no crec que sigui necessari esmentar-ho, vaig a repassar quin és l'alumnat que ha de participar en aquest procés d'admissió. D'una banda, l'alumnat que ha nascut entre l'any 2020 i el 2022, és a dir, alumnes de 0 fins a 2 anys, participaran de l'admissió a primer cicle d'infantil en centres de titularitat de la Generalitat. Podran optar al primer dels 3 nivells existents alumnes nascuts en 2022. Al segon nivell, els nascuts en 2021, grups d'alumnes d'un any, i els nascuts en 2020 al tercer i últim nivell d'aquest primer cicle, aula de 2 anys. D'altra banda, l'alumnat nascut entre 2017 i 2019 participaran de l'admissió a segon cicle d'infantil, grups de 3 anys, 4 anys i 5 anys. I finalment, l'alumnat nascut en 2016 podran participar en el procés d'admissió al primer nivell d'educació primària. Però abans de continuar vull fer algunes puntualitzacions. En primer lloc, sols han de fer aquest tràmit de sol·licitud aquell alumnat que no està matriculat en centres públics. És a dir, si la meva filla o fill ja està matriculada a un col·legi d'educació infantil i primària on hi ha aula de 2 anys, primer cicle d'infantil, i volem que continue a eixe centre a infantil de 3 anys, no cal que fem aquest tràmit. I el mateix es passarà amb l'alumnat d'infantil de 5 anys que vol continuar a primària al mateix centre. En segon lloc, aquelles famílies d'alumnes que hagin necessitat d'una flexibilització en l'inici de l'escolarització, heu de revisar el curs que us toca conforme a aquesta revisió. I per últim, si per mobilitat familiar vull sol·licitar canvi de centre per als meus fills o filles, també he de fer la corresponent sol·licitud a aquest procediment per al curs proper i al nivell que corresponga. Per a fer la sol·licitud heu d'anar a la pàgina que veieu indicada ací dalt,
Us la deixo també a la descripció del vídeo per a que la tingueu a l'abast. De fet, com que ja estarà obert el procediment quan jo pugi aquest vídeo, ja podeu anar a obrir-la en una pestanya a banda si voleu començar després el procediment. És molt important que, abans d'iniciar aquest procés, aconseguiu la clau d'admissió. Si no la teniu encara, us recomano veure el tutorial que vaig fer fa un parell de cursos per obtindre aquesta clau, perquè sense ella no podreu iniciar el procés. Per a obtindre la clau d'admissió, recorde que aquesta es pot obtindre en diferents documents com el DNI, el certificat digital, la clave, el DNI electrònic, el NIE, la targeta estranger, el permís de residència, certificat de registre de ciutadania de la Unió Europea, etc. Però, si sols teniu el passaport o altres documents diferents des que acabe d'esmentar, cal que aneu al centre educatiu on voleu matricular els vostres fills o filles el més aviat possible a partir del dia 26 d'abril, perquè us faciliten una clau d'admissió per a poder fer el procediment. I amb la clau d'admissió creada, arriba el moment de fer el tràmit telemàtic. A continuació, entraré en la plataforma i us guiaré per les pantalles pas a pas. Després de cada explicació, veureu una pantalla d'espera de 3 o 4 segons per a que pugueu pausar el vídeo, fer allò que he explicat i continuar des d'on ho hem deixat. Espero que us siga útil. Bé, doncs ja estem en la pàgina de la telematrícula. Fixeu-se que ací dalt teniu una sèrie de pestanyes: inici, calendari d'admissió, informació de la valoració, àrees d'influència, consulta de vacants, preguntes freqüents, normativa. Us convido a que feu una ullada a totes aquestes pestanyes abans de començar, perquè hi ha informació que us pot ser molt interessant. Però anem ja a emplenar la sol·licitud. Mireu, tenim així el cartell que anuncia l'escolarització del curs 2022-23 i què és el que podem fer a aquesta web. Així teniu un apartat de preguntes freqüents, la clau d'admissió. Fixeu-se perquè aquest apartat és sols informatiu, no ens deixa fer res dins. Ens demanarà per a elaborar la clau d'admissió ja directament quan comencem el procés d'admissió. He dit ja en el vídeo que jo tinc un vídeo anterior sobre la clau d'admissió. És cert que han canviat el que són els colors i els logotips i aquestes coses enguany en el tema de la clau d'admissió, però el procediment continua sent similar. En uns dies tal volta gravaré un vídeo específic amb la clau d'admissió nova per a no confondre ningú. Bé, doncs anem ja al procés d'admissió. Li piquem així i ens du fins a aquesta pàgina. Fixeu-se que ja estan en verd el tràmit d'educació infantil i el tràmit d'educació primària. Si baixem, encara no podem fer-ho ni per a educació secundària, batxillerat, etc., perquè els terminis són totalment diferents. Així doncs, anem a picar en el tràmit d'educació infantil i ens du fins a aquesta pàgina. Fixeu-se, si no teniu clau d'admissió, heu d'obtindre-la ací, on fica obtenció de la clau d'admissió. Jo ja he creat una, aleshores ara ficaré el meu usuari i la contrasenya per tal d'entrar. Una volta empleneu l'usuari i la contrasenya, li piqueu a entrar i passem a la següent pàgina. Una volta accedim amb el nostre usuari i la contrasenya, arribem fins a aquesta pàgina. Així ens diu quines convocatòries són les que estan obertes, l'admissió d'infantil i l'admissió de primària. Aleshores, en funció del cicle on anem a matricular el nostre fill o filla, piquem en una de les dues opcions. Jo vaig a picar en admissió infantil. Ens du fins a aquesta pàgina on podeu trobar a l'esquerra les fases del procés de sol·licitud, la gravació de sol·licituds, després apareixeran ja d'ací un temps quan estiguen els llistats provisionals, el dia 19, després la gravació de les reclamacions d'entre el 19 i el 23, els llistats definitius el 3 de juny i la gravació de les reclamacions del 3 de juny al 3 de juliol. D'acord? Com que encara no he creat cap sol·licitud, he de picar-li a nova sol·licitud. Li pique i passe a la següent pàgina. Però una volta li pique, com que encara no he ficat quin és l'alumne sol·licitant, ens diu abans d'iniciar una sol·licitud d'admissió ha de donar d'alta un alumne en l'apartat alumnat sol·licitant. Podeu anar a aquesta part de la pàgina i fer-ho ahí o picar-li directament a l'enllaç. Una volta l'heu picat a l'enllaç, us du fins a aquesta pàgina, no apareix cap alumne i he d'afegir un alumne, en aquest cas el nostre fill o filla. Fem clic en el botó de la dreta i se'ns obri un desplegable on ens demana les dades d'identificació de la persona sol·licitant. Jo ara vaig a emplenar unes dades i continuarem fins ací. Una volta les tinguem, el nom, cognoms, sexe, tipus de document, nacionalitat, naixement, província de naixement, municipi, la data, si tenim NIA, fixeu-se que diu que en funció de requisits de la convocatòria en què la persona sol·licitant participarà, el NIA és imprescindible. Si el vostre alumne ja està matriculat en un centre d'infantil o primària i té número d'identificació de l'alumne, és imprescindible que el fiqueu. I després li donarem al botó guardar.
Bé, una volta li donem a guardar les dades, ens apareix així ja el nom, els cognoms de l'alumne, la nacionalitat, el municipi de naixement, la data de naixement. Jo, com que no tinc fills, m'he inventat un alumne que té els mateixos cognoms que jo i ja el tenim afegit. Bé, doncs com que ja tenim l'alumne creat, molt important, no li piqueu a este botonet, perquè on fica actiu, si li piqueu, se passa inactiu. Aleshores, no podreu seleccionar aquest alumne per a l'admissió. El deixeu en actiu i aneu ja a l'apartat convocatòries. Entreu en convocatòries de nou i trobeu que ja apareix el meu usuari i l'alumnat sol·licitant. Aleshores, com hem dit, vaig a fer l'admissió a infantil. I piquem, ens diu la sol·licitud, encara no heu creat cap sol·licitud. Per a crear una nova, preneu el botó de nova sol·licitud, és que teniu així. Si no ho heu fet ja, recordeu afegir prèviament l'alumnat sol·licitant. Vale. Si teniu més fills o filles, hauríeu d'anar afegint l'alumnat sol·licitant si és que van a participar d'aquest procés d'admissió. Aleshores, piquem a nova sol·licitud i ens apareix aquesta finestra emergent que diu nova sol·licitud. Trieu un sol·licitant per a començar la tramitació. Ahí està, i li piquem. Fixeu-se que ens apareix un quadre que diu el NIE de l'alumne no és un camp obligatori, però sí és necessari per a poder valorar la informació relativa a situacions de compensació o reducció de ràtio, etc. etc. Podeu introduir-lo en la fitxa de l'alumne sol·licitat. Voleu continuar sense NIA? Doncs jo, en el meu cas, sí. Si vosaltres, el vostre fill o filla ja té un NIA, és molt important que el fiqueu. Acceptem i ens porta fins a aquesta pàgina. Diu informació útil, dades del sol·licitant, prioritats, domicili, centre del sol·licitant i familiar. Dona així certa informació que heu de saber que el termini de presentació de sol·licituds finalitza el 4 de maig, que podeu crear i tramitar totes les sol·licituds que vulgueu. Ara bé, una volta finalitzat el termini, sols es té en compte l'última presentada i, molt important, sempre recordeu finalitzar la sessió fent clic sobre el botó Ix. El botó Ix està així, just darrere d'on estic jo col·locat a la pantalla, d'acord? Però el teniu ahí. Passos que heu de seguir. El primer pas és emplenar la sol·licitud, el segon pas, confirmar-la. Aleshores, li donem a començar. I ens du fins a aquesta pàgina. Fixeu-se, tenim les dades d'identificació de la persona sol·licitant. En aquest cas, de l'alumne. Després, els estudis actuals, si és que està estudiant, d'acord, és opcional. I després, així baix, les dades del pare, mare o tutor signant de la sol·licitud. Com que ja ho heu fet a la clau d'admissió, en principi ja us apareixen emplenades. Una volta empleu totes les dades que us demanen, li piqueu al botó guardar i continuar. Una volta hem acabat amb l'apartat anterior, arribem a aquest on hem d'indicar els domicilis. Fixeu-se perquè ens dona la possibilitat d'escriure fins a 3 domicilis, però ens demana si són familiars o si són laborals. Aleshores, emplearíem familiar, molt important, que molta gent moltes voltes tenen dubtes. En tipus de via, se'ns obre un desplegable on hem d'anar a buscar si és un carrer, si és una avinguda, si és una plaça, si és una partida, si és un polígon, no ho sé. I després així ja emplenarem les dades de la nostra adreça. Després així, per exemple, en domicili 2, estaria molt bé ficar el domicili laboral, perquè si estem buscant un centre educatiu pròxim al nostre àmbit laboral, doncs hauríem d'indicar-lo. I ara us deixo que empleneu aquest apartat i continuarem amb el següent, picant a guardar i continuar una volta ho tingueu. I una volta hem guardat les dades del domicili, arribem a la selecció de centres. Fixeu-se que així ens dona una llegenda de cursos. 0Inf és infantil de 0 anys, alumnes nascuts en 2022. Primer d'infantil, 1 any, alumnes nascuts en 2021, alumnes nascuts en 2020, alumnes nascuts en el 2019, 2018 i 2017. Recordem que totes aquestes modalitats d'escolarització és per a alumnes que no han estat mai matriculats en cap nivell d'estos en centres públics. Així teniu els centres disponibles d'educació infantil i així els que anem a seleccionar. Podrem seleccionar fins a 10 centres i després es podem ordenar. Vaig a seleccionar un parell o 3, vegeu com es fa i ja us deixo temps per a que feu la vostra selecció. Fixeu-se, si jo, per exemple, he ficat que el meu fill va néixer el 2019 i l'he de matricular en infantil de 3 anys, pique en la fletxeta d'infantil de 3 anys i se m'obri un desplegable on apareix Alacant i al picar-li a Alacant apareixen o desapareixen tots els municipis d'Alacant on hi ha aules de 3 anys. Si li pica a Castelló, el mateix per a Castelló, i si li pica a València, el mateix per a València. Una volta busque el centre on vull matricular-lo, com que jo visc a València, baixe i arribe fins a València.
Així ho tenim. Li piquem a València i què se'ns despleguen? Se'ns despleguen tots els col·les que tenen aquest tipus d'aules. Mireu, per exemple, vaig a triar alguns d'aquests centres que conec per proximitat al meu domicili. Tenim l'Antonio García López, tenim l'Angelina Carnicer, tindríem, per exemple, l'Ausias Mar de Nazaret, podríem tindre també CEIP El Grau, el CEIP Explorador Andrés, CEIP l'Albereda. Doncs fixeu-se perquè conforme que anem seleccionant-los van passant a aquest altre costat de la pantalla. Vaig a fer-ho més xicotet, mireu, veieu com es desplaça amunt i avall, ahir comencen a aparèixer. Diu, esteu sol·licitant plaça en el curs de 3 anys d'educació infantil d'aquests centres. Si jo, per exemple, he seleccionat el CEIP l'Albereda i vull pujar i que siga la meva primera opció, el seleccione, li vaig picant cap amunt, cap amunt, cap amunt i ja el tinc. Així està, la meva primera opció. I em demanarà que li indique quin és el domicili associat al CEIP l'Albereda. Aleshores, obriguem el desplegable de domicili associat en cadascun dels centres que he triat i fiquem el domicili, si és el laboral, si és el personal, si sol n'hi ha un, no hi ha pega, aneu afegint aquest i ja està. Si teniu diversos, podeu anar triant cada centre quin és el domicili que voleu associar. Així veieu que jo he desplegat, trieu un dels dos i ja apareix vinculat a aquest centre en concret. Aleshores, feu-ho amb tots els centres, ordeneu-los pensant què és el que més us interessa i fiqueu-los el domicili que s'ha d'associar a cadascun d'ells. I una volta ho tingueu, li piqueu a guardar i continuar. I una volta ja hem triat els 10 centres que ens interessen i li hem donat a guardar i continuar, hem arribat fins ací. Fixeu-se, així apareix el sol·licitant, i és l'alumne, la seva data de naixement, l'edat, després apareixen els noms, en el meu cas m'ha ficat com a pare, en família monoparental, Luis Fayer Blanes, i si ja ho tenim clar o si hem d'afegir encara algun familiar, ara seria el moment de fer-ho. Germans, germanes, en aquest cas nom de la mare, el que siga. Autoritzem també per a la consulta de l'IRPF, si recordeu, vam marcar el TIC per a el tema de la renda familiar. Aleshores li piquem ja a guardar i continuar i arribem ja al penúltim pas de la nostra sol·licitud. Fixeu-se que és el tema de la revisió de l'esborrany de la sol·licitud. Ens diu, reviseu l'esborrany, descarrega l'esborrany en PDF, podeu descarregar l'esborrany, hem d'acceptar la declaració responsable i ens diu que primer hem de desplegar per a llegir, despleguem, així diu que declarem sota la nostra responsabilitat que totes les circumstàncies en aquesta sol·licitud s'ajusten a la realitat, etc etc. Ara ja ens deixa picar i jo us aconsello que descarregueu l'esborrany en PDF i que reviseu tant les dades personals com l'ordre de centres que heu triat. Si us ha de descarregar un PDF com aquest, on veureu d'una banda les dades del sol·licitant, en aquest cas de l'alumne, així baix d'aquest quadre gris estan les dades del pare, mare o tutor legal, en aquest cas les meues, després les prioritats i criteris, no hi ha prioritats seleccionades, que eren aquelles 4 que ens donaven al principi, i després els criteris de valoració, la valoració de la renda anual i el tema de la família monoparental. Després, si anem més cap a baix, trobarem d'una banda en l'apartat C els domicilis, jo com que me'ls he inventat els dos, tant em fa, i després els centres sol·licitats, jo n'he sol·licitat sols 5, ja sabeu que podeu sol·licitar fins a 10. I fixeu-se que cadascú té un domicili associat. Ja per últim trobarem l'apartat E, on estan els familiars, el sol·licitant i la resta de familiars, en aquest cas estic soles jo, ho ha tapat també, i a l'última pàgina apareixerien els membres de la família que no conviuen en el domicili. En aquest cas no hi ha membres de la família que no conviuen. Però aquest esborrall és això, sols un esborrall, no serveix per a presentar. Si voleu confirmar la sol·licitud, heu de picar-li a confirmar la sol·licitud. Però recordeu sempre, abans de confirmar, llegir la declaració responsable i marcar el tic de verificació. Bé, jo com que no tinc fills, l'únic pas que no vaig a fer va ser el de confirmar la sol·licitud, perquè no puc matricular un alumne que no existís. Però per a que vegeu què és el que passaria una volta confirmem la sol·licitud, vaig a anar al manual que ens donaven en el procés d'admissió i veureu què és el que us ha d'aparèixer. Així ho teniu. Una volta confirmeu la sol·licitud, us ha d'arribar un missatge que diu la seva sol·licitud ha sigut confirmada, la data de confirmació, i després podreu descarregar ja el que és la sol·licitud d'admissió, un certificat en PDF que jo aconsello sempre imprimir i tindre preparat. Recordeu, com diu així baix, que una volta confirmada no es pot modificar aquesta sol·licitud. Però, si us heu enganyat, si després d'haver mirat l'esborrall, no sé, per el que siga, considereu d'ací 2 dies que no és la sol·licitud que us agradaria, podeu fer-ne una de nou, d'acord? Per al mateix sol·licitant, és a dir, us dona la possibilitat de revisar la que havíeu presentat, modificar-la i tornar-la a presentar. Però heu d'acabar tot el tràmit de nou, és a dir, heu d'arribar una altra volta fins a la confirmació. L'última que presenteu serà la que tinga validesa.
I una volta tornem a l'apartat de la confirmació, sí que serà molt important que una volta heu acabat tot el procediment li piqueu al botó Ix del formulari. Així garantim que es tanca l'aplicatiu i que tot es finalitza d'una manera correcta. I fins ací el vídeo d'avui sobre l'admissió en infantil i primària. Moltes gràcies a totes i tots per la vostra atenció. Espero que us hagi agradat el vídeo, però sobretot que us hagi sigut útil. Si teniu dubtes, no deixeu d'acostar-vos als col·legis on voleu matricular els vostres fills i les vostres filles per preguntar els dubtes a aquest respecte. I fins i tot, si voleu, podeu deixar-me els vostres dubtes o valoracions a la secció de comentaris d'aquest mateix vídeo i tractaré de contestar-vos tan aviat com em siga possible. Recordeu que també podeu seguir a Instagram al compte Canal Orientat i a Twitter en @canalorientat. Moltes gràcies i fins el proper vídeo.